nens i nenes! Us agraden els gegants? Sí! Genial! Perquè avui us portem un vídeo molt especial. Avui hem vingut a la trobada gegantera de... Cardona! Cardona! Doncs anem a conèixer quines són les colles participants en aquesta trobada. Aquests són els gegants del barri Nou de Cardona i el barri de Sant Miquel. I és que a Cardona tenen molts gegants. Si pugem a l'Ajuntament trobem el Sabater i l'Avi, els gegants de la plaça de Toros. I dins la sala de plens vam trobar els gegants centenaris. En van baixar alguns a la trobada, però no tots perquè són molt antics i delicats. Aquests que veieu aquí són rèpliques dels gegants centenaris de Cardona. Són els gegants de la Coromina de Cardona I el dimoni és de la comparsa de Sant Joan. Aquests són els manotes de tron de l'Hospitalet. Els gegants de Calafell són en Pere i la Carme, construïts per l'Ingenio. El gegantó és el Solet de Calafell. Aquests són el Martí i la Carme, els gegants de Porreig construïts pel taller Cacerres de Solsona. La gegantona és del Toni Mujal i es diu Ona del Castell. I el del costat és el Quimet d'Organyà. I aquí tenim els gegants de Montmajor, al Berguedà. Són el Casanova, conegut com a Panxut, i la Pobilla Xica. Aquests són els gegants de Callús. La gegantona es diu Martineta i és la seva primera sortida. Abans de començar la cercavila, els músics escalfen. I tots els portadors s'han d'enfaixar. Un cop acabada la passejada, els gegants ballen a plaça.
Si t'ha agradat aquest vídeo, fes-nos un like i subscriu-te al nostre canal. És gratis!